Petres tentang kelukan Los Cabides per informar que quan acabi aquest acte procedirà a l'entrega dels premis de la pintura, del concurs de pintura infantil que es va celebrar el passat dia 9 de setembre. Això serà un cop s'hagi acabat aquest acte. Opera aire. És una dansa cerimonial on els cantaires fan un ball clar creuat. Està formada per una primera part amb el pavordes ballant sols i una segona part on es formen les parelles dels padrins i padrines convidats a ballar. Això sol dir treure...